Y ahora Jesús, dis-nos què vas a recitar. Pues és un vers que, clar, jo porto 25 anys anant a la Basílica de la Mare de Déu i li vaig sortir a la descoberta, hi havia un home en bigot, que sempre me'n recorda des que era jovenet, se pujava en l'altar, en un cantonet, sempre a la descoberta, i des de fa molts anys el deixaren de veure. I era un vers que sempre era molt bonico, i vaig justament quan m'anava a la Mare de Déu a Sant Josep de la Muntanya, la monja d'allí digue el vers que jo estava i dic, i aquest vers és el que havien desaparegut i l'han trobat. Bueno, pues entonces no sabem de qui era. No ho sabem. Vale, pues I això me també l'han tornat a veure. I Jesús, tu creus que seria possible fer aquesta corona que estem dient poètica? Tenim que fer-la. No és possible, tenim. Vinga, va, pues anem a fer-la. Va, des d'ací, des de Play Radio ho impulsarem també. Molt bé. I si no, farem una vesprada. Farem una vesprada. Exacte. De versos. Vinga, quan vulguis. Ja tens esta iglesia plena, mare dels desemparats. Som els teus fills enamorats que en este dia de festa te volem agassatjar. Venim a oferir-te-ho tot, així als peus de ton altar, des de la fal primerenca hasta la pau de la llar. Volem dir-te mil cosetes, tan dolcetes com la mel, però les direm fortetes perquè t'arriben al cel. Vols dir-me tu, mare meua, si és que estic equivocat, que a tu no t'agrada que et xillen en estos dies sagrats i que te diguen piropos quan passes per nostra ciutat? A mi m'han dit pues que no, que tenen que llevar això d'armar tant d'escàndalo i ta imatge maltratar. No sé a què se referien en això de maltratar. Digueren que el manto el vàrem arrencar i als meus oïts ha arribat que l'acte es suprimiria, pues diuen que el poble és, en el rato dels traspassos, fanàtic i trastornat. És això de veres, mare? És cert que estem delirant? Perquè estant en ta presència, nostres ulls estan plorant. Això se diu fanatisme, això és amor i dels grans, sense disfraç i molt firme, en senzillesa i civisme i els nostres cors en les mans. Que a mi me diguen fanàtic per la Verge de l'Empar és la paraula més dolça que ja mai puc escoltar. Hi ha qui és de moltes coses fanàtic i jo no el puc criticar, perquè estant en ta presència crec que no estic bo del cap. I per les venes me puja una emoció tan regran que te tinc que dir piropos i te'ls tinc que dir xillant. Te vull dir-te mareta meua, perla del sol i llevant, xeperudeta bonica, rosa d'especial encant. ¿Te agrada, dolça mareta, esta forma d'expressar i este carinyo sincer que molts tenen que envejar? Jo crec que m'has dit que sí, perquè tons ulls en plaer i en llàgrimes apenats contemplen emocionats este acte verdader. No patisques, pues, reineta, que tot serà com abans. Mentre es quede una animeta en esta hermosa terreta, el teu traslado tindràs, perquè vulguen o no vulguen, els propis com els estranys, tu seràs sempre la mare de tots els bons valencians. Molt bé, que xula, molt bé, molt bé. Gràcies, Jesús, gràcies, Jesús. Com sempre, un plaer també tindre't aquí i escoltar-te.